Família, el Joco de l'Amore torna a obrir les seves portes. Anem a esperar que arribi. Que rua, el Bueno, quina elegància. Que legal. Estàs molt nerviós? No. Bueno, una mica. Et volia preguntar, què t'esperes d'avui? Pues bueno, passar una estona, menjar una pizza d'aquelles bones amb el... Com era? Tomàquet de pianolo... El pianolo del Vesuvio. Hòstia, vens controlat, sí, eh? Però què li has de dir a ella per impressionar? Hòstia, aquests pianolos són del Vesuvio que aguanten un any després de la recollida. I quedes com a l'amo. I cites a ciegues, entenc que no havies fet cap. La primera. I el cos com el tens? El tens bé? Sí, que estic nerviós, eh? Doncs anem cap a la taula de l'enamorat. Sí. Espera't aquí tranquil, que d'aquí res arriba ja la companya, eh? Pots quedar aquí tranquil. Hola. Hola, bona. Com anem? Molt bé. Com estem? Molt bé. Què t'esperes del dia d'avui? Què vens esperant-te? Home, pues, sobretot vull passar molt bé i no sé, a veure què... No sé, és que tinc molts nervis ara mateix. No passa res, no passa res. Aquí ja veuràs, amb un moment, dos pitxes, això et tranquil·litzes. Quin tipus de persona t'agradaria trobar? Quin tipus de persona creus que és la idònia? Home, doncs, m'agradaria algú sincer. Tranquil. Ai, no estic. Me l'estàs descrivint el company que tenim aquí. No. Presento aquí el nostre company. Marta. Encantada. Hola. Ai, quins nervis. Què tal? Quan has entrat i has dit, estic molt nerviós, he dit, vale. T'has vist tot el que he dit, mare meva. Quina vergonya. Bueno, mira, ens ho passarem bé, no? Bé, això sí. Ai, que m'està bé. Quan s'han calores i tot. Ai, explica'm alguna cosa perquè jo no em puc quedar callada, eh? Has estudiat? He fet enginyeria geològica. Vale. Què te diràs, què és això? Bueno... És... Cuéntamelo, ja. Cuéntamelo, no vull ser aquí. No, no, és... No sé, és com una barreja entre enginyeria civil i geologia, així un mix. Jo, disseny d'interiors. Ojo. Disseny d'interiors, 4 anys vaig estar, però ara no treballo d'això. Ara, o sigui, em van pillar les pràctiques, tal, però res, només em volien de... Perquè li sacaran la feina sútia. I bueno, i ara vuelvo, perquè m'he quedat sense res aquí i jo parlo. Perdona que interrompi. Vinc amb les dues montanerides, ¿vale? De l'entrante. Vale. No, no. El company és vegano. Ah, vale. Llavors el que hem fet ha sigut... és només tomàquet, ¿vale? Però és una receta secreta. Vale. Aquesta receta no la sap ningú. Va ser de quan vaig anar a Nàpolis un cop a agafar uns tomàquets, que una iaia que hi havia allà estava fent una salsa, me la va desvelar només a mi i us l'he preparat avui per vosaltres. Agafa tu. Em sap greu no poder compartir pizza. Com ha dit que es deia això, no? Pien, pien, no? Pien. Crec que acabava en ino. Ja em penses la planta aquesta, també? Sí. Eh? Així que sí. Sí, sí. Ens mengem tot l'obert, els vegans, no? Sí, no? Bueno, avui ja... Bé, està bona. Està boníssim. Com era? Montanarina es diu. Montanarina. I poses la salsa que vols, en aquest cas ha sigut una salsa secreta. Sí, sí. Els primers que la proveu. Vale. Anem a veure com us desenvolveu el tema pizzas. Vale. Nivell de pizzas, digueu-me, més o menys. Quin nivell porteu? Menys 3. Menys 3 de nivell? Sí, l'únic nivell que tinc és de veure els teus vídeos. No? Oh, però pues llavors és alt. Ah, bueno. Vale, llavors us explico. Sobretot important, la pizza és important que la feu entre els dos, eh? Que ningú se'n va a l'Antoni i me la faci tot. Ha de ser col·laboració. Vale, vale. Un, dos, tres. Voleu prendre punts o alguna cosa? No, aneu bé. M'encantaria, jo soc de prendre punts. Aneu fotuts. Us ensenyo a fer margarita, que és la base, vale? I ens anem exagerant de borde. No arribeu al borde, que llavors us putejarà, ja ho veureu. Vale, una cucharada i mitja, vale? Doncs a punts no és de mala, eh? Esteu perdent o què? No, no, no. Esteu un bol molt atents. Vale, llavors ara ve el moment que l'ha de fer, entre els dos seria difícil, però si l'ha de fer algú ha de ser el més decidit dels dos, perquè aquí està la decisió. El que cregui més en si mateix l'ha de fer, o entre els dos molt decidits. Però és un salto de fe aquest, vale? Primer l'has polverat així, heu vist que una mica de farina, vale? No molta. L'agafem així i anem molt decidits, molt.
¿vale? Ho has vist que n'hem decidit. Vale, vaya, pues, venga. Equipo. Els dos costats, eh? Sí. Crec. Bueno, igual me passa. Així, així. Bueno, i ara... I ara no sé. Sí, no, era així. No? Sí, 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 estupendo. Genial. Bueno. Ah, bueno, o sigui, estem fent una margaritilla. El que estem fent. Sí, no? Una mica més per aquí. Oh, que m'he superat, Eric. El fior dilate. Una, dos, tres. Ole! I ara dintre que està... Merda, coño. Dios, qué mala. Ahora. Me quedo más de ti. ¡Qué pintada, madre mía! Estupendo. T'ho juro que estic flipat. Què dius? Com ho heu fet, això? Fem bon equip o no? Hòstia, però tio, però això és una barbaritat. A veure, està petita, però hòstia, el punt de cocció està espectacular. No se us ha cremat ni res. Hòstia, però aquesta penya els hem de fitxar. I a la primera, eh? Posem nota cada una. Els altres els vaig a provar un 5. Jo això li dono... A veure què dius, eh? Li dono un 6 i mig. Eric, ets un cabron! Clar, has de fer, en plan, experta. El corpichón... Com que ets vaga? Això es pregunta. Sí. Vale. O sigui... No, o sigui, sempre, he viscut sempre en plan rodejat d'animals i sempre he sigut com... En plan, tenies una granja o perquè era campo. No, però ojalà, eh? Estic molt pesat avui, et dona la sensació que estic molt pesat. Què és això? Tinc un corazoncico molt maco, ara. Us el deixo amb preguntes. Això ha de ser sincer, això sí que és important. Vale. Amb el fiu zero de l'Eric. Ja. Preguntes que ara m'has de dir. M'escolta una família. Aquests dos han arribat molt, molt nerviosos, vale? Però crec que s'estan apujant en el sofriment mutu i crec que cada cop van pillant més desparpajo, ara s'estan rient i tot. Em mata aquestes camisilles, perquè... Sé que els altres van ficar una. No, clar, tio, era la dels altres. Aquí heu de posar una activitat, una pregunta, el que vulgueu, qualsevol cosa, el que vulgueu, per la pròxima cita que vindrà. Guai. La teva posició preferida o alguna d'aquestes coses, no? O què? O en plan, tens alguna joguina sexual, per exemple? Molines. Quina és la teva postura sexual preferida? N'hi ha més d'una. Oh, que... Error. A mi m'agrada. La que m'agrada és que estic jo a baix, amb les cames pujades, repenjades aquí. I tu? A mi m'agrada molt, en plan, jo baix, però assegut, amb l'altre de cara, i està com, bueno, com així, assegut. Vale. Otra. L'amor és un motor que ens impulsa a fer moltes coses. Què és el més maco que heu fet per amor? I és que clar, jo és que amor no he tingut parella mai. Llavors, coses per amor no he fet. Que pena! O sigui, després, clar, les meves amigues es curren uns pedazos de regalos amb... Sí, però... Les més... La família, estem per aquí ja. Per una banda, la... Una nova invenció, que és una bicicleta de la Marinara, que li hem posat també Pienolo, Oliver Neredi Gaet, el Capri di Salina i Olio Callat Sano en aquest cas. I tu digue'm a veure què opines de la 4 formatge que m'estàs ficant nerviós. I tu què n'opines de gent que no es menja els bordes? És una falta de respecte al pitxero molt greu. A part, menjar-se el borde és necessari. No sé si us heu vist el vídeo en el que ho explico, si no sou molt reals no l'haureu vist, però menjar-se el borde té sentit. T'has de menjar el tros sencer i el borde. El tros sencer i el borde. Perquè si et menges tota la pizza i després et menges els bordes, no té cap sentit, perquè menges una pizza i després menges un huevo de pa. T'has de fer, ara el primer mordó que fareu serà el millor que fareu.
de tota la nit serà el millor, perquè és tot el sabor de cop. Et menges el tros sencer i llavors et menges el bord que et relaxa. I llavors quan comences el següent tros, torna a entrar el hype, ho enteneu o no? Mm. És important seguir aquest ordre. Que bona. Boníssima. Sí. Buah. Com va, la 4 formatge està carregada, eh? Està boníssima. Està bona o no? Sí. L'activitat que tenim ara, la coneixeu això què és o no? És una estufeta. Aquí dintre, vale? Hi havia la pregunta dels de la setmana passada, però no sé què ha passat, que no, se us ha colat en el corazón. Això era semblant la pregunta, us ha molat o no? Sí, bueno, està... a veure, picantona, pues, pues, eh? A veure, heu de pensar que no cal que seguiu la línia del tema pareja, on que ho podeu fer el que vulgueu. Activitat. Sí, sí, jo crec que hauríem de fer activitat. Vale, m'agrada. En plan, jo què sé, fer ridícul una mica. Un striptease. Sí, sí. Com anem per aquí? Tenim la pregunta ja feta o no? No t'agrada? Què va? Bueno, deixem això però els pròxims estan fotudíssims. Crec Limoncero, que avui a part me'l prenc amb vosaltres, el Limoncero. Vinc a molestar un rat. Vale. Sembla bé o...? Sí. Vale, que jo cada un Limoncero i no s'ha de veure de cop, que és una pregunta que em fan molts cops i la trobo una barbaritat. Es veu tranquil·lament. A mi em sembla fatal veure'l tranquil·lament. Clar, és el que has de fer perquè és de tranquis, és per assegurejar. De primera he vist que estàveu nerviosets, oh, sí. Però us heu anat soltant, eh? O sigui... Oh. Jo crec que després de la pizza ha sigut quan ja heu començat a estar més tranquils, sí o no? Sí, sobretot les preguntetes aquestes que... Eren bones, sí, sí, t'han pensat. Les ha fet meva mare. Ai, que mona! Clar, és que per mi és important que les preguntes no siguin... O sigui, siguin romàntiques. Llavors les ha fet meva mare així romàntiques, no re de guarreria, o part del que aneu ficant tots els que aneu passant per aquí, que tots voleu guarreria. Ja, és que a veure... Eri, què fas? Pa! Bueno, ves a ficar-te a l'americana, que hem de falsejar lo de la cita. Vinga, va, ves. Vinga, jo ja estic preparat, eh? Vale, va, activo el micro. Eric, important que no diguis lo que va passar, eh? O sigui, tu... No, callo, callo, callo. Tu ara fes com que tot va anar bé i tal, vale. I no pots desvelar res, ni res. Vale, sonrisita i... aniríem a la càrcel, saps? Vinga, jo sonriso. Vale, va, pues ja està. Família, fins aquí la cita d'aquesta setmana, ha sigut espectacular. Sí que és veritat que han començat els dos una mica tímids, però a poc s'han anat soltant. Si voleu trobar l'amor vosaltres, és tan fàcil com dir-nos-ho. Ens ho podeu dir o per l'Instagram, pels missatges, o tenim un mail que ho tenim més ordenat millor pel mail. Inicia el gioco de l'amore.